bueno, que hi hagi un ambient seriós, però que hagi alegre també la gent. Jo recordo d'un senyor que estava llaurant, explico el que és llaurar. Llaurar és un animal, se li posi una cosa que es diu una reu, que es va aixecant la terra per poder-la sembrar. I això es diu llaurar. Pues aquest senyor estava treballant llaurant i el senteies cantar. Però aquí eren serios la gent. Serios, bueno, i a vegades desconfiats. Però amb la gent del poble l'ambient era molt, molt bé. Bueno, un ambient serio. Jo noto un ambient serio. Aquí et criaves amb... L'educació de petit és serio i sobretot molta responsabilitat. Bueno, les finques eren marcades, perquè estaven netes. Els pins estaven, ara està invadit pels pins. Ara moltes finques no... Fas la vista, recorres la vista i no veus finques. Veus bosc, veus moltes gaverneres, moltes esbarces. Es veien els camins, des de lluny. Es veien les segles, perquè hi havia una part que s'aprofitava el riu, es conduïa una segla per poder el regar, perquè la collita fos... la d'herba doncs fos més bona. Tot això es diferenciava de sortir-vos en un punt i el que veies és diferenciar-vos les finques. Inclús ja que quan ets d'aquí, tu coneixies quina, des de lluny veies quina era la teva, quina era l'altra. Sobretot es veien les finques i es veien els camins i, bueno, i pràcticament això, i les asèquies, o sigui, diferenciar-vos, quan ara quasi no es diferencien les finques. Són els que comunica el que venen de l'exterior, que el primer poble que trobarim baixant fora Llagunes. Aquest fora un dels principals, que el feia servir molta gent, i després hi ha molts camins aquí que són ja per anar a les finques, que fora el camí que surt de Rubió i va al cantó, i allà tenim moltes finques, que és la zona de l'Avellaneda. Aquest mateix camí fa diverses vertents, un altre que baixa cap al riu. Foren la del riu, era bons fer-hi la volta, aniré a trobar el de les bordes, que s'ajuntaria amb el camí de Llagunes, amb el camí... I foren un dels principals, i després n'hi ha dates de principals, que ja són els que van a la muntanya, per anar a veure els animals. Eren, bueno, eren camins importants en aquella època, que era bons anar de peu amb l'animal. Era bons de la part alta de Rubió, però surt diversos camins, per enfocar la muntanya, si vols anar cap a la dreta o a esquerra. Bueno, era bons els camins, sí, els tenia bé pel nom. Els dels camins que van a la muntanya, tenim el camí que sortiríem a la dreta, fora el de la Costa Escanons, que passa per la Solana, era bons s'introdueix al bosc, i el camí que va a la muntanya, que és el que pugi, pel refugi. El que passa que aquest ja no es coneix, perquè ara hi ha la pista forestal i pràcticament l'ha absorbit, saps? I llavors hi ha un altre camí que marxa a l'esquerra, que aquest el nom, bueno, va cap al bosc dels Bruixes i aniria cap al bosc de Vilamur, i aquest del camí de la Tallada, li diuen. Llavors hi ha el camí per marxar cap a la banda del cantó per les finques aquestes, hi ha en aquella zona, el camí que es diu el Ribàs, i llavors ja es diu pel nom de les finques. El camí continua i ja, doncs, el camí de l'Avellaneda, que anava a les finques de l'Avellaneda. I el camí que anava cap baix, que sortia un ramal cap al riu, doncs el camí de Prat Llosà, perquè hi havia un dels camps més importants de baix, era el camp de Prat Llosà. Llavors, allí a baix arribes al riu i a la Palanca, que et deriva pots derivar cap a l'esquerra, que anirem a la Devesa o Baga. Llavors aquell camí continua pujant, que pujarem per l'altra banda, que fos el camí de les Fogoroses, doncs que allí hi ha diferents finques de diferents amos. Llavors allí hi ha un camí que marxaria cap als bordes, un altre a la part alta que també marxa cap als bordes, i s'ajunta amb el camí que puja de Llagunes. I llavors podríem tornar cap a Rubió o continuar cap als bordes. Val, i llavors també hi ha un altre camí que abans m'havia descuidat de dir, que és el camí que va a les Culties de Rubió, que és on hi ha les finques, en teoria, una mica més bones, que aquell també, al fer la carretera, l'ha absorbit. I llavors, doncs, és el camí de les Culties de Rubió. Llavors, pràcticament, estarien els camins importants
tots dits. Però després, clar, sempre hi ha caminets d'una finca a una altra, que aquests pràcticament se'ls posava el nom de la finca que anàvem. I ara mateix no me recordo. Bueno, jo crec que era una utilitat essencial en aquella època, com ara en fer les carreteres. Els era essencial agafar un animal, poder anar a collir l'herba, bueno, tot el que havies de fer, portar els animals a pasturar, i per això es feia un camí, saps? Perquè així tothom podia passar per un camí, quan arribava es feia la seva bifurcació per anar a la seva finca. Aquells camins eren comunitaris. És pràcticament via de comunicació. I jo crec que eren, bueno, essencials, eren per comunicar, per poder transportar, bueno, bueno, ho requeria la vida, vull dir, no hi havia camí de carro, no hi havia per anar amb tractors, en aquella època no hi havia, doncs es feia camí per passar animals i havien de ser, tindre la certa medida, perquè l'animal quan carregaves doncs portava volum, sobretot quan portaves l'herba, portava volum i havien de tindre una certa dimensió, els camins. I clar, i cada any s'arreglaven, perquè creix arbres, rames, s'havien de passar a polir. Si una paret queia, s'havia de reconstruir. I normalment doncs, se solia fer perquè eren camins de tots els veïns. S'ajuntaven un dia, pam, arreglau. Saps? Vull dir, la principal funció era necessària. Necessària com ara una carretera. Jo ho valoro igual. En aquell moment els era essencial un camí tenir-lo arreglat, com ara tenim de tindre la carretera arreglada d'aquí sort. Bueno, suposo que deu ser els que he fet més, que eren el del camí, un tros del camí que anava a Llagunes, que el que utilitzàvem per anar a baix amb un prat que era molt lluny, i, bueno, i els que van al cantó i el de Prat Llosà, i l'altre, el que va a les Fogoroses, pràcticament, i el camí el que potser escolliria com a preferit el que va a la muntanya. Que va a la muntanya i concretament el que es diu el camí de la Costa Escanons. Aquest, el que va directe a la muntanya i puja directe a la Pala, un entret que es veu des de Rubió, que es diu la Pala de Rubió, aquest pot ser el meu preferit. Aquest, i, bueno, i aquest lo feu molt sovint, perquè bueno, els animals s'anaven a veure un cop per setmana a la muntanya, encara que estàs en la muntanya, s'havia de pujar a donar el salt o a fer-los un vistazo per passar. No, escolta, anem a veure els animals, que a veure si hi són tots. Perquè clar, sempre n'hi pot haver un que en una setmana, pues, jo què sé, es posa coixa o... Si un malalt, pues, poder el curar. I ja es feia tot caminant. Clar, després ja també tinc el record, quan es va fer la pista, pues, també ja tinc record de quan vam comprar cotxe i ja s'hi anava una part d'ella, pues, ja es feia bé. Però clar, hi havia una part de muntanya que no la fas amb cotxe. Bueno, suposo que ha influït una mica tot. La comunicació, la feina aquesta que fèiem nosaltres ja no era prou productiva, aquí el no poder posar maquinària, doncs, bueno, es va optar per marxar i buscar la vida en un altre lloc. I aquest va ser un dels motius que, diguem, bueno, la gent va acabar marxant, saps? Perquè va veure, ostres, aquí serà molt dur el que m'espere, tal com s'està posant tot, vull dir, no tinc possibilitats, perquè clar, això és bastant pendent, no es pot posar gaire maquinària, per dir, ostres, a menys d'una producció ara jo de passar de tindre 10 vaques, em volria tindre 50, o es trobava limitat, i llavors suposo que la gent va fer la decisió de dir, mira, vaig, em busco la feina fora i deixem aquesta vida, saps? I perquè també, a part també, els d'aquí, bueno, érem conscients de que era una vida dura. I els pares de vegades t'aconsellaven, ostres, aviam si pots fer una altra cosa que no te toque com jo de fer això tan dur, saps? Un patrimoni interessant i més que res, no sé si la paraula acertada és respecte, però és a la gent. Que, bueno, que gràcies a ells estem aquí, que van viure el que van viure, que van passar vides molt dures i ho van fer. I ho van fer a mà, bueno, a través dels anys, i ho van mantindre. Jo no sé si la paraula acertada és respecte, però diré aquesta paraula per respecte a ells, només per aquest fet, val la pena. Val la pena. Sí, perquè bueno, jo considero que aquella gent
jo em trauria el sombrero davant d'ells, perquè aquella gent sí, bueno, van patir més, molt més que nosaltres, i van tirar endavant. Sí, això és molt útil, perquè això és una cosa molt positiva, hi ha un saber fer i un tarannà de no fer mal a ningú i sobreviure, perquè pràcticament es pot dir que els meus antepassats sobrevisquiven amb la duresa del clima i de tot. Per sort, ara, o per desgràcia, millor dit, el clima no és tan dur com era aquí, però bueno, sí, sí, clarament. És recordar, doncs, una manera de viure que, bueno, que és interessant, perquè a fi al cap això és una cosa positiva i maca. Saps? Bueno, s'ha de recordar tot, no?, els antepassats, però sobretot les coses que són bones. Aquí la gent tenia una sabidoria per aprofitar que, bueno, que jo em quedés assombrat. Representa que no sabien res, molts no sabien ni lletra, però sabien molt. Eren savis alguns, saps? No seran savis de treure una carrera, o però de la natura i del saber fer, eren savis. I aquesta gent no perdien mai el temps. Això a la cultura d'avui tampoc hi és. Nosaltres moltes hores perdem el temps. I aquesta gent, jo ho analitzo, mai perdeven el temps. No feien cap cosa que no s'aprofités. I les mestresses de casa encara... Bueno, aquí treballava tothom. Però les mestresses de casa encara eren més, a vegades, que els homes. Perquè quan estaven a casa, per exemple, l'hivern, quan neve aquí sí que hi rubió, com que l'hivern era dur, als hiverns, havies donat menjar als animals, sí que tenies el nivell quan descansaves una mica, per dir alguna cosa. Però les mestresses de casa no descansaven mai, perquè aprofitaven per cosir la roba, feien ganxet, feien peces de roba. Les ames de casa d'abans els ensenyaven a cosir, però era per subsistència, era perquè anirien en una casa, es casarien, i allí haurien de saber què fer això. I es feien pantalons, i es feien coses. Ma mare, jo la recordo a casa, doncs anava la millor, ja havia sopat, i l'hivern estava bastant tranquil, o la millor trencaves avellanes, sempre hi havia alguna cosa a fer. Però la mestressa, ma mare, sempre estava amb el ganxet, tric, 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 no parava.